Bueno, jo som Joan Mastiró Lladrà, som mestre artesà de tallista i marqueteria. Ja fa de talla 50 anys d'experiència i de marqueteria 25 anys. La feina de marqueteria consisteix en sol fer unes decoracions per mobles que s'incrusten i que això usava bastant primer estava molt embús i ara havia tornat a reviscolar i ara no és tant. I això també se fa bastanta màquina, a no ser que siguin coses especials, coses de talls exclusius, en poca sèrie, que se fa manualment i amb l'ajuda de les màquines, amb una serreta molt fina i se va posant la feina unes xapes de colors, se poden fer de ginys, se pot fer de llautó, se pot fer de carell, se pot fer molt de materials que se fa en xapes de xiqueres d'ànec, en boc, moltes coses d'aquestes, i se fan les incrustacions, se fan els dibuixos i se va tallant i posant un dins l'altre i per decorar els mobles. El futur ho veig bastant incert, perquè la feina en si és més peça per fer peces úniques, no és per fer peces de remosa. Això són peces que la feina és més d'encàrrec i per fer coses especials i que no hi ha futur com a sèrie. Hi ha futur és com tenir idea del que vol fer, atendre el client i el client que vol una cosa determinada i posar-lo a servir.